Bueno, avui dia 2, toca seguir obrint finestretes del calendari d'Advent, així que avui anem a parlar pestanya número 2, a veure què ens obrirà. Doncs tenim ja una de les eines, així que la sorpresa de què devia ser ja ha estat resolta. És un conjunt de claus Allen de la marca Wera. Així que amb el suport que vam obrir ahir ja podem completar la primera part del puzzle. Ja tenim una eina, així que cada dia entenc que anirem descobrint una eina més. Ens veiem demà en una nova obertura de finestretes. Demà toca el número 3.